i serpis. En total, s'han aconseguit arreplegar 250 bosses amb residus. Els voluntaris que veiem netegen la conca del riu Xúquer. Durant este cap de setmana, unes 150 persones han participat de manera altruista en la recollida de deixalles i residus d'este riu i dels serpis gràcies a la campanya Mans al riu. Sumacàrcer, Villanueva de Castellón, Sueca, Riola, Fortaleny, Enguídanos, Benimuslem, Gavarda, Villalonga i Llocnou de Sant Jeroni. Són les 10 poblacions que han sigut escollides per la Fundació Limne amb la col·laboració dels consistoris de la Caixa del Mediterrani i la Conselleria de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Habitatge. Per a ser la primera campanya, la veritat és que són unes xifres molt esperançadores i el que promou, en certa manera, aquesta participació és que per a l'any que ve tornem a repetir-la i inclús l'ampliem a unes 10 poblacions més. En cada un dels 10 trams, els voluntaris aporten dades sobre la quantitat i la procedència de les deixalles. Després d'omplir una fitxa informativa, dissenyen un pla d'acció per a la futura conservació del riu. Els voluntaris han replegat unes 250 bosses de deixalles. La iniciativa Mans al riu tornarà l'any que ve amb més projectes de conservació per als nostres rius. Són considerades les bessones més longeves del món. Estes caraborans són